Ara estem a la plaça de Biniamà i esperant posar la bandera, els infants que arribin de l'escola i festa. Començar les festes. Hombre, ara venen els del lot de Biniamà de l'escola i pengen la bandera. I li donaran, les tiraran caramelos i li donaran un pogo. A Biniamà mos agrada molt la festa. Si no plau. Perquè mos ne fan només una cada any i l'hem d'aprofitar. Jo almenys fa 40 anys que repic i l'ajuda posa les picades. M'imagino que una fita important, el millor per tu, no? Sí, pensant. A la dura, antes de posar repicant, per cridar la gent, i quan la poden, tornen a repicar i dura un equi temps. Enguany me suposa un gran orgull per la festa d'Espolda, perquè almenys feia uns 15 o 16 anys que no havia repicat les campanes d'Espolda, i me fa sentir molt bé. És una cosa que d'un nosaltres venim més molt de dins i és un orgull molt gros de tots els vinimers i fora de poble també que hi ha gent que és de Biniamà, pues, per disfrutar d'aquestes festes com són la festa de Biniamà de Santa Tecla. Pues aquí tocant les campanes, tirant caramelos i posant la bandera. I tomam un gelat i mos divertim un poc. Santa Tecla, fem les festes de Biniamà. I toquen les campanes i tiren xutxes. I tots els nens de l'escola venen aquí per cuir xutxes i menjar. I disfrutar. Som en Jordi, m'agrada molt la meva escola i... Bones festes. He vingut per les meves amigues, Maya i Claro. I què heu vingut a fer? A posar els banderins. Pues han tocat les campanes i han repartit xutxes per tot. Les festes, que hi ha xiringuitos, que hi ha coses que el dia normal no hi ha. Com m'agrada molt les festes de Biniamà, són molt guais. Jo soc la Clara i he vingut amb la meva amiga Maya a menjar un gelat a la plaça. Que ara comencen les festes. I estic molt impacient perquè jo faré les escaleres i m'agraden molt les escaleres i ja està.